L'Institut Goethe trasllada la seva seu al carrer Roger de Flor. El canvi suposa millores a nivell d'amplitud i de redistribució de l'espai, a més de portar altres avantatges. Ens aporta una millor visibilitat i una atractivitat molt més gran pel que fa a l'arquitectura i al repartiment de les instal·lacions, perquè abans teníem la biblioteca a la quarta planta, ara la tenim a la planta baixa, i tenim la sala d'actes també a la planta baixa, la cafeteria, i això facilita molt més la visibilitat i que la gent vingui i se senti ben acollida. Les arts plàstiques també han guanyat espai per mostrar-se. Una de les activitats amb què l'Institut inaugura el nou emplaçament és artística. Aquesta exposició es diu Goethe Dialogs, està inspirat en la figura de Johann Wolfgang von Goethe, era científic, era autor, i llavors s'inspira en diferents parts de la seva, del seu treball d'una manera molt lliure. L'Institut Goethe és un centre que depèn del govern alemany per difondre la llengua i la cultura alemanyes. Fan traducció de textos i organitzen cicles de cinema, obres de teatre i altres manifestacions artístiques. Les activitats estan obertes a tots els públics.